sinó també el Barça i molts ciutadans. Els dispositius policials en aquesta zona de la Rambla tenen ja una llarga història, gairebé tanta com la tradició de celebrar les victòries blaugranes al voltant de la Font de Canaletes. Avui volem conèixer la història d'aquesta font i especialment d'on ve la tradició de celebrar-hi els títols culers. Per això ens acompanya avui Dani Cortijo, historiador i creador del blog altresbarcelones.com. Senyor Cortijo, bona nit. Bona nit. Per començar, d'on ve el nom de Font de Canaletes? Doncs la Font de Canaletes ve precisament ja antigament, quan Barcelona era una ciutat emmurallada, doncs l'aigua venia a Barcelona, provenint de Barcelona, de Collserola, i més o menys on ara hi ha el creuament de Passeig de Gràcia amb Aragó hi havia una caseta en la qual es dividia en dos canals. Aleshores, un dels canals anava a parar directament després cap a la zona de Portal de l'Àngel per anar a plaça Sant Jaume, i l'altre, que anava al Raval, el primer lloc per on sortia, que sortia per un brollador, se li deia la Font de Canaletes. Era una font que estava a l'antiga Universitat de Barcelona, que era la Rambla d'Estudis, però no és la que tenim ara mateix. No és la que tenim ara. La que tenim ara mateix, des de quan? Des de quan aquesta font? El brollador en si, el que és el sortint d'aigua, es va modificar i es va extreure, es va desplaçar d'on estava antigament, que era aquests estudis generals, fins al centre de la Rambla. I això va ser després del 1714, quan es va tancar la universitat, després de la Guerra de Successió. Això sí, el que és la font en si, com a estructura de ferro forjat, és una font que és del segle XIX i en si no té cap altre interès, hi ha moltíssimes més, hi ha més de 10 per Barcelona. Sense anar més lluny, al Portal de l'Àngel, més o menys a la mateixa alçada, tenim una altra. És a dir, que situaríem, però, la font en aquest lloc, al voltant del 1714, ens deia, i el nom Canaleta seria anterior i es referiria a aquests canals que portaven l'aigua. Però sempre hi hauria hagut fonts al voltant d'aquest lloc, anterior a això. Sí, sempre. De fet, la Font de Canaletes en si és el primer brollador que hi ha d'aquest ramal del Raval, ja sigui quan sortia dels estudis generals o fos de la Rambla, i sempre havia estat un lloc on la gent s'hi congregava. Ja en aquella època. Sí, perquè com era el primer lloc per on sortia l'aigua, era considerar l'aigua més fresca, i al voltant d'aquella font era on la gent es reunia, tant aquí com després a la Rambla. La Rambla, fins i tot, aquesta popularitat va pujar més encara. I d'aquesta època és la fama de que era una de les fonts amb millor aigua? Estaríem parlant d'aquest moment? Sí, ja des del principi que hi havia un brollador sempre s'havia dit que era la més fresca de totes, perquè com la font anava tenint diferents sortints, doncs era la primera que ens venia des de la muntanya, quan Barcelona no existia l'Eixample i acabava just al portal de Sant Sever, que és ara on està la parada de metro de plaça Catalunya. Ens deia que aquesta font venia de Collserola, venia de la muntanya, però feia un camí peculiar, no? Sí, sí. Anava baixant i un cop, això eren canalitzacions subterrànies, hi havia la caseta aquesta que hi havia al carrer Aragó amb Passeig de Gràcia, i d'allà és on es dividia, i anava una part a la Ribera, que seria la banda de la Rambla, cap a, diguéssim, la Ciutadella, i l'altra part és la que es dividia cap al que seria el barri del Raval. Deia vostè que en aquella època es considerava com una de les fonts d'aigua amb més qualitat, més fresca, més bona. Ara segurament això, no sé si... No, jo crec que ara ha canviat bastant. Segurament ha canviat. Ara li atribueixen potser propietats una mica màgiques, per dir-ho d'alguna manera? Sí, de fet hi ha el poema aquell que diu que qui torna a Barcelona sempre més serà un enamorat de la ciutat, però bé, això jo crec que ja és l'aura que crea la font en si. Una història que passa en moltes ciutats, no? Aquest tipus de llegendes al voltant de fonts, no? La seva gran popularitat, però, més tard, li vindria ja a començaments del segle XX? Sí, començaments del segle XX el que va passar és que, veient aquestes cues, doncs un empresari que es deia Esteve Sala va dir: per què no faig un quiosc d'aiguardents aquí, d'anissos i aiguardents? I aleshores què passa? Que com tenia la gent fer la cua, mentre feien cua es guardaven la tanda i anaven al quiosc. Va ser un negoci rodó, tant va ser de negoci rodó que al final va decidir, fins i tot a la restauració, demanar-li a Puig i Cadafalch que aquell petit quiosc d'anissos fes un quiosc modernista. I per això encara hi ha fotos, hi ha gravats d'antics dibuixants que ens ensenyen allà, al costat de la Font de Canaletes, un quiosc modernista. El que va passar és que més tard, com la idea era tan bona, l'Ajuntament va dir: ja que és tan bona, l'obrim a concurs. Una cosa sorgir de la ciutadania, l'Ajuntament el que va fer va ser una mica transformar-ho.
amb la mala sort que va perdre el concurs i se'l van portar una altra persona. La persona que havia ideat aquest quiosc, que l'havia fet fins i tot modernista, va acabar perdent el primer concurs de concessió d'aquest quiosc. I aleshores li van donar un altre empresari, que era Castassús, però ell no es va rendir, va fundar un bar a l'altra banda, de fet era el Bar Royal, que amb el pas del temps és el Cafè Moca, ara mateix, va posar uns aires tropicals, i passat el temps, al final sí que va obrir un bar Canaletes al costat per fer la competència. I la història com va acabar? Va aconseguir fer-li la competència realment a la seva primera idea? Van estar igualats durant un temps, però al final va ser als anys 50, durant el franquisme ja, que fins i tot aquell quiosc modernista, que ja no era modernista, havia tingut una reforma amb un estil noucentista, doncs es va enderrocar. I aleshores va deixar de tenir aquest ambient. Però això sí, sempre Canaletes, des dels seus inicis als estudis fins ara, havia estat un punt de congregació no només per futbol, sinó per altres coses. I de fet la gent més gran encara recorda que allà s'hi feien tertúlies polítiques, tertúlies esportives, i a la part de dalt de la via d'aquesta Rambla, a la zona emblemàtica de Barcelona, doncs era un lloc on sempre s'hi podien veure aquestes tertúlies. Molt bé, ens acostem al tema que hem aprofitat per parlar de Canaletes, la seva vinculació al futbol, a les celebracions futbolístiques, i més concretament a les celebracions del Barça. Com es lliga tot això? Quan es comença a lligar tot això? Doncs això va ser també durant el segle XX, anys 30 i així, que, clar, abans televisió ni somiar-la. I el telèfon o el telègraf era una cosa que tampoc no estava molt democratitzada. La ràdio sí que s'escoltava, però no tothom tenia una ràdio a casa. I ja s'aprofitava el fet que hi havia d'haver-hi aquestes tertúlies de diferents temes a la zona alta de la Rambla, i un dels negocis que es va establir allà va ser la redacció d'un diari que es deia La Rambla, que estava en el pis de sobre on està Núria ara, dels quals un que el portava era el polític republicà Joaquim Ventalló, que ara un historiador amic meu, Pau Vinyes, ha fet una biografia recentment, i la seva biografia ens explica precisament això, que era la redacció d'un diari i que quan sabien els resultats de futbol el que feia era anotar-los en una pissarra i veies tothom esperant que sortís l'home a penjar la pissarra al Núria. Quan es penjava aquesta pissarra dalt del Núria, doncs la gent trobava els resultats i allà mateix es celebraven. Allà mateix es celebraven, però també, com hi havia aficionats de tots els equips, no només era del Barça en un principi, doncs de vegades s'obrien algunes batusses, que són les besàvies de les batusses d'ara. Exacte, és a dir, que els incidents que ara tenim, les baralles que ara tenim, no són noves, no són del nostre temps. I de fet, després, durant el franquisme, també, ja no només en futbol, sinó en tertúlia política o així, ja l'Ajuntament franquista sempre està molt a l'aguait que quan els temes ja eren molt tema polític avisava la brigada municipal de neteja i començaven a tirar amb les mangueres. Senyor Dani Cortijo, historiador i, com dèiem, especialista en aquest coneixement de la Font de Canaletes, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit justament per ajudar-nos a conèixer la història de la font i la seva vinculació amb el futbol. Segurament aquest vespre o demà tornarem a veure les imatges, aquestes imatges de celebració al voltant de la font. Gràcies i bona nit. Adéu.